La pianista i compositora sabadellenca Laura Andrés va rebre el premi a millor disc de música clàssica contemporània pel seu disc Blanc. El terrassenc Miqui Núñez també va endur-se un guardó pel millor directe i un altre per millor cançó d'autor per Tot és més fàcil, juntament amb la cantant i també parella del terrassenc Sara Roy. D'altra banda, el cantant de Sant Feliu de Llobregat, Nil Moliner, es va endur també el guardó a millor disc en llengua no catalana. Els grans triomfadors de la nit van ser, però, Oques Grasses i Zoo, que es van emportar tres guardons cada un, atorgats tant pel públic com per la crítica. Tot plegat en una gala que va guardonar amb els Premis Enderroc d'Honor a Flasterbo, el Premi Enderroc a la Trajectòria a la Companyia Elèctrica d'Arma i el 18è Premi Joan Traiter al millor productor a Jordi Matas.